aquests expositors que són en aquesta fira d'esfang de Marratxí, ja sabeu, un any més aquesta fira torna, una fira tradicional, com sempre, les olles, els plats, aquestes coses tradicionals de tota la vida que no poden faltar, però, per exemple, Víctor, vos que ho compram, eh? Jo, una grisonera. Una grisonera? Sí, forrada, que dura un mes. Com és això de forrada, mem? Jo, forrada de... Ah, de filferro. Filferro. La madona m'ha dat un paio de consells, perquè em vaig comprar una l'any passat i se va escaldar tot d'una. Que vareu fer? Me vareu posar tot d'una en el foc? Mala pratsa. Ah, Dios. Bueno, aquesta durarà, idò. Aquesta espera que duri. I què heu de fer? Què heu de coure? A mi podem fer sopes, arròs brut, bullit i moltes de coses. És diferent sempre el gust que queda quan has fet de test? No? El millor de test, sí, millor de test. Sempre, bé, vos sou aficionat a venir cada any a aquesta fira? Cada any vinc. Molt bé, d'això se tracta. I doncs res, ja heu fet un pot de gasto? Un pot de gasto. Au, idò, que vagi bé la fira. I per tots, i caigui bona fira a tots. Que vagi bona fira. Bueno, adéu, que vagi bé. Bé, ja veig aquí són a Cascanonja, però n'hi ha molts més. Mira aquí, per exemple, totes aquestes, una formatgera, mira, per totes qui estan a Menorca també, tinguin aquesta formatgera. I mira, aquests són els de Can Vent, que són de Pòrtol, que, bueno, ja també són tradicionals d'aquesta fira. Bones, com anant? Com esteu? Com va això? Va bé. Bé, conteu-me, com va la fira? Bueno, de moment, va bé. Va bé, no? Lo que estem s'hauria d'estirar una mica, perquè si no, no mos acompanya massa. Clar, bueno, però també estem de divendres. Sí, fins ara no mos havia fet fred, ja era hora que fes una mica de... Ah, un senyor que ha comprat una olla per fer, una greixonera per fer arròs brut, escolta, seria lo seu, perquè si no, amb aquesta calor no fa gana. No, si ets estiu no venen a comprar greixoneres. Bé, què és el que més vos demana la gent? Per exemple, tot això que veiem per aquí, què és el que la gent més demana o cerca cada any que ve la fira? Nosaltres el que més cerquen és l'olla i la greixonera. Sí, el més tradicional, el més típic, i com que la gent tampoc no està massa per gastar... Tampoc no és molt car, no? No és molt car. Per exemple, quina olla, quina greixonera? Aquestes d'aquí. Bueno, anem a veure on això, mem. Ah, veus, aquestes d'aquí. I aquestes que duen el fil ferro són perquè aguantin més, o com perquè, és això? Bueno, sí, així com més grossetes, millor que ho duguin perquè els protegeix més d'espès, d'esfoc, i l'aguanta més, vamos. I també ha que dir que això, vull dir, és una cosa que dura molt, perquè n'hi ha que la tenen de tota la vida. Sí, n'hi ha persones que fa molt d'any que la tenen, i n'hi ha que diuen que dura poc, però bueno... Depèn, això és que no l'empleem bé. No, no, no. Però bueno, també s'ha d'espanyar, eh? Bueno, clar, que si no, no comprarà més. De què viurien nosaltres? Molt bé, doncs que vagi molt bé que hagi venda. Vinga, i doncs. Vinga, ja ho veus, que hi ha moltes coses per triar, però en el final els productes més tradicionals de tota la vida són els que funcionen. Ja veus que aquí darrere hi ha una carpa on s'hi fan diferents activitats durant tot el dia, i aquesta fira, a més, està oberta des del passat dia 5 fins dia 13. Teniu tots aquests dies d'entre setmana i també el cap de setmana per mostrar i venir a triar aquests productes. Llavors, n'hi ha d'altres que són, per exemple, com aquests, que són una mica més decoratius, però que també són tradicionals i que de cada vegada se van innovant. Per exemple, han passat del típic ciurell a ciurells com aquests que són de serrateta, o els dimonis de tota la vida, blancs, verds i vermell, que ara ja n'hi ha de vermell i negres, un poc més dimoni. Imants per la gelera, bueno, un poc de tot. I també xiulets o imants. Bones, com anam? Com va això? Va bé, va bueno, bé. Vol dir que de cada vegada aneu innovant més, no? Sí, procurant fer coses noves, sí. Què és el que més vos demana? Sempre encara segueix s'usant els típics ciurell o no? Sempre hi ha gent que ho vol, però volen coses noves. Ara que gorionets agraden. Què t'ho pareix? Has vist això? Això els agrada molt de nines, i vol fer moixets, i penjarollets, de ciurell, i sempre has d'anar fent coses noves, eh? Bueno, i una altra cosa que a mi m'ha sorprès molt, que ara ho estava veient aquí, és un ciurell dedicat a... La xivilla. Sí, és que m'on van encomanar, i em vaig fer un projecte de més, i han agradat aquestes xivilles també, gent que fa la col·lecció i això. A més ara que és patrimoni mundial immaterial, ja ho veus, aquí, aquest xivillet de la xivilla. Idò, que vagi molt bé, que vengueu molt i que vosaltres encara sou atents de venir en aquesta fira d'esfang. Però nosaltres hem volgut conèixer una mica més a fons tot aquest món de la fira d'esfang. També els futurs ceramistes, per això han visitat l'escola de ceràmica de Pòrtol per conèixer una mica més tots aquests joves que aprenen això, a manejar l'art del fang.